Molt bon dia i benvinguts a Sense Control una setmana més amb aquest fred tan maco que fa Sergio López. Molt, bueno, un fred maco. Home, maco, a mi m'agrada aquest fred. Sí, és acollidor, és acollidor. Bon dia, Helena, com estàs? Molt bon dia, molt bé. Molt content, descansada. No? Contents d'estar aquí una setmana més. Doncs sí. Vinga, comencem el programa? Som-hi, comencem amb ganes. Cada mes avui és el Dia Mundial de la Ràdio. De la ràdio, del solter, avui són dies mundials de tots nosaltres. Però la ràdio és molt important. Això és veritat. Solter o no, és igual. És veritat, sí, sí. Doncs mira, la pregunta del dia té molt a veure, perquè la pregunta és, quin és el moment del dia on escolteu la ràdio? Ah. Que no sigui de 12 a 2. Clar, perquè si no, ha de ser de 8 a 9, que és quan surt el Sense Control a la ràdio. Exacte. Doncs aquesta pregunta per què la fem? Doncs perquè tenim un concurs molt bo, un sorteig, que heu de trucar al 93-667-0022. Avui estic, que m'estic. No passa res. Bueno, ens 93-667-0022. Ah, ens contesteu a la pregunta i avui sortegem de la mà de Chocomaster Academy. Has vist? Que regalen una entrada per a dues persones per assistir a l'experiència Chocomaster, un tast professional de xocolates gourmet considerades per tots els experts tastadors com les millors receptes de xocolata del món. Cada assistent realitzarà 4 elaboracions de xocolata professional que es podran emportar a casa en finalitzar la sessió. Ah. Ja podeu començar a trucar al 93-667-0022 i bueno, que si guanyeu aquesta experiència us llepareu els dits. Sí. A més, que hi ha allò del xocolata de feixit. Aquell... M'encanta. Sí, però escolta, taller de xocolata per a tota la família, per anar amb amics, sí, és el que dèiem. Són plans per fer amb tothom que ens estimem. Clar. No? Ara que és la setmana de l'amor i tal. I si t'ha agradat xocolata, doncs ja millor encara. Fliparàs. Ja. Totalment. 93-667-0022, telèfon directe del programa. Com ha dit l'Helena, ens truqueu. Però anem ara, Helena, a les notícies del dia. Posa'ns al dia. Hem de parlar de la violència de gènere i és que el servei... Mirin el titular, el Servei d'Atenció a la Víctima de l'Ajuntament de Barcelona, de la víctima de la violència masclista, convoca una vaga. L'equip avisa des de fa temps que falten treballadors per poder cobrir adequadament la demanda de casos de dones en situacions de màxima vulnerabilitat. Si no es pot fer una negociació amb el consistori durant els propers dies, aquest servei de l'Ajuntament de Barcelona farà una aturada laboral de tota la jornada del proper 23 de març. Aquestes són imatges d'arxiu de TV3, on una víctima relatava aquests fets. Jo vinc d'una situació de violència, però jo no ho veia ni volia acceptar-ho. Sempre te diuen que canviaran, que t'estimen, que ets la dona de la seva vida, que no tornarà a passar, però no canvien. Jo crec que hi ha un moment a la teva vida en què te fa com un xip al teu interior i dius, per aquí no pots seguir, que vas malament. Tens que buscar ajuda, tens que sortir, que tu ets forta i pots sortir d'aquesta situació. Per fets com aquests, és molt important aquest servei de l'Ajuntament de Barcelona. Caldrà veure què passa en els propers dies. Canviem de tema, ens anem amb notícies curioses. I és que s'ha fet viral a TikTok, ja saben, mirin el titular, perquè, atenció, una àvia estatunidenca de 92 anys d'edat s'ha fet viral, com dèiem, a l'aplicació de TikTok, explicant com es prepara per a la seva primera cita en més de 25 anys. La dona afirmava, només vull sopar gratis. Aquí veuen les imatges de la dona en el vídeo que ha superat els 32 milions de reproduccions a les xarxes socials. La dona no sembla contenta sobre... No sembla contenta sobre com va ser la cita i assegura que l'home no va ser un cavaller i una cosa que no li va agradar tampoc va ser la baixa estatura d'ell. Doncs una àvia, Helena, que es fa viral a TikTok de 92 anys, què et sembla? Doncs, aviam, em sembla molt bé que tinguin la cita després de 25 anys, perquè mai és tard, però que digui que és perquè no vol sopar gratis, home, això és molt lleig. Això és lleig. Però el millor que pot fer és anar a la cita i ja veurem. Què és baixet? Bueno, és igual. Igual és molt, molt interessant. Doncs sí, però el fet és que el vídeo s'ha fet viral i que la xarxa en va plena parlant d'aquest tema. Ens anem fins a la universitat amb la foto del dia, Helena. Doncs sí, mira, la Carlota des de la Universitat Autònoma de Barcelona ens havia aquesta fotografia tan bonica, perquè segur que és molt bonica. Mira que bonica. Ah, que xula! Llums i ombres. Que xula, boníssima. Molt bonica.
ombres que parlen i que diuen molt més que un raig de sol. Aquí està dient moltes coses. Ai, que bonic, això que acabes de dir. Has vist? M'ha quedat fantàstic. I ho he dit per dir. Poètic, ho has fet poètic. Doncs escolta'm, la Carlota, des de la Universitat Autònoma, Helena... Doncs molt fàcil, ho ha fet molt fàcil. Ha fet la foto, ha marcat el WhatsApp del programa i ens l'ha enviat ahir, abans d'ahir o avui, no ho sé. Zà!